Les xifres, les dades, ja sé que tu tampoc no t'importa massa, però també vas marcar el gol número 5.000 de la història del Barça. Què vol dir això per tu? Ahora no sabía, pero fue una alegría, ¿no? Siempre estar en la historia, en seguir quedando en la historia de este club tan grande, para mí uno de los más grandes del mundo, y poder ser parte de ello, de dejar mi nombre ahí, es algo muy bueno. Puja la pilota, Iniesta cap a l'eix, la juga per Eto'o, Eto'o per Gaúcho, la recupera Deco, obertura d'Eto'o cap a la dreta, pujada de Messi, pica amb el peu esquerre, gol, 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 ha marcat Messi, ha marcat Messi, ha marcat Messi, ha marcat Messi, ha marcat Messi. Messi, que s'estrena al Camp Nou en un Barça-Madrid com els cracs. El argentino fantástico, la pulga de Rosario. Mamma mía, que arranque del clásico. 11 de la primera, empata el Barcelona, marcó la pulga, marcó el de Rosario. Jugava a l'esquerra de Deco, Deco per Eto'o, Eto'o canvia cap a l'esquerra, juga per Ronaldinho, Ronaldinho entra a l'àrea, prova la centrada per Eto'o, de nou Ronaldinho, continua Ronaldinho, refús defensiu, pilota per Messi, que remata el gol, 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 i Messi, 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 Messi. Aquest clàssic està com una cabra. Aquest clàssic està absolutament boig. grandioso, sublime, colosal el clásico. Gol del Barça. Gol de Messi. Ronaldinho se'n va cap a l'eix, pressionant sempre per Salgado, envia Ronaldinho per Messi, Messi puja cap a l'atac, entra a l'àrea, pica la bola esquerra, gol, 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 i Messi més, i Messi més, i més. Messi, hat-trick, és un crac, és un mestre. I més, i més, i més, i més. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Fins que demana que va arribar a parir Messi. Este sí que és el rei. Vull plorar però no puc. Vull plorar però no puc. Quin gol de Messi. Messi, Messi, Messi. Messi ha despertat la il·lusió. Messi ha salvat l'orgull. Messi ha salvat la nit. Aguanta Messi, pica la pilota. Gol, gol, gol. Gol de Messi. I més, i més, i més, i més, i més, i més, i Se més. vuelve loco el Nou Camp. A 12 i botifarra la Pagès. Encara així el Barça està pressionant a dalt, Atenció al que ha robat Xavi. Xavi per Messi. Messi a l'interior de la gran. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Ha marcat Messi. Ha marcat Messi. Ha marcat Messi. Després que Xavi li prengués la cartera d'una manera increïble a les... El Barça guanya 2-4, té el partit supercontrolat, el Madrid no està fent res en atac. Tot i que no disposa de les ocasions que ha disposat a la primera part, però la veritat és que és molt superior el Barça. També fa la sensació que està esperant a posar la directa, Atenció a Messi, altra vegada Messi, mira, gol, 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 ja l'ha posat. Gol, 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 gol. Repeteix la maneta, repeteix la maneta. Gol, gol, gol. El cinquè del Barça l'ha agafat Xavi. Estàvem parlant de la directa. L'assistència fantàstica de Xavi. L'assistència ha estat increïble i l'entrada de Messi ha estat abassegadora, amb una claredat d'idees, amb una velocitat i amb un toc final brutal. Behind closed doors, all you live false tears.
grains of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you go there was never an honest word. And that was when I ruled the world. It was the wicked and wild wind, blew down the doors to let me in, shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become, revolutionary. Pues Zlatan, aquest que va Xavi, veu tot sol la pujada de Dani Alves per la pilota, fa exactament com si fos òbviament a distància, la rematada de Pedro, la primera Messi, finalment l'ha fet Messi, el gol número 100 amb la samarreta del Barça. Aquests són els 100 gols de Leo Messi, però atenció, perquè podem dir que ja ha començat un altre especial. Aquest que veuen és el gol número 101 de Leo Messi. Per tant, ja només en queden 99 per arribar als 200. Leo, et veurem fent els 200 gols amb el samarreta del Barça? Ojalá, ¿no? Ojalá pueda hacer mucho más, llegar a esa cantidad. La verdad que hoy por hoy no lo pienso, estoy muy lejos de eso y si llega sería algo lindo. Prens el temps que necessitis, no hi ha pressa, però jo estic segur que més aviat del que ens pensem podrem veure aquest especial, els 200 gols de Leo Messi del Barça.